Bon dia. Els empresaris balears de lloguer de cotxes i el govern estan enfrontats per la nova taxa que els aplicarà l'any que ve, que gravaria aquests vehicles entre 3 i 9 euros per dia. Si el govern no la retira, els empresaris amenacen en traslladar les seves seus fiscals. Ho han decidit els empresaris del sector de Mallorca per unanimitat en una assemblea que han fet avui. Dia 1 de gener traslladaran les seus fiscals a una altra comunitat autònoma si el govern no retira dels pressupostos aquesta taxa ecològica. El vicepresident econòmic ha dit que encara que es traslladessin no evitarien el pagament de la taxa. Los impuestos que estamos planteando son por las actividades realizadas en Baleares, independientemente de donde tengas la sede. I realment si van recaudar de 15 a 17 milions d'euros amb aquesta cotassa, en perdran 40 si nosaltres a partir de 2013, de 1 de gener de 2013, estem declarant una altra comunitat. És a dir, deixarien de pagar aquí impostos que generen aquestes empreses, com el tram autonòmic de l'IVA o l'impost de circulació als ajuntaments. Demà prendran una decisió els empresaris de les Pitiüses i la setmana que ve els de Menorca.